També ens acompanyaran avui el Paco en Efectivo, que ens presentarà el hit més potent de la seva Super Disco Fashion. Doncs sí, descobrirem també si el Toni és capaç d'arribar a Rio de Janeiro, on ens informarà de la setena i última ja, malauradament, última meravella del món. I no ens descuidem tampoc del senyor Com, que ja ha aconseguit fer-se amb la secció informativa del programa, dic informativa per dir alguna cosa, i avui tindrà, atenció, una entrevista transcendental, diria. Ah, mira, serà interessant. També acabarem, com sempre, amb la darrera crònica de Woody Allen. És una llàstima, El senyor Allen, que ja ens deixa, i amb les seves paraules aquest xiringuito tancarà la seva paradeta. Sí, i recordem també que podeu emportar-vos una samarreta preciosa, de qualitat, com Déu mana, dels homes del clan. Doncs sí. I només heu d'escriure a xiringuito@elclan.es o trucant per telèfon al 93 752 25 44. Que a veure, que si no heu trucat amb tot l'estiu, ja anem una mica a última hora, com sempre. És l'última oportunitat. La samarreta, aquí Se està. me la quitan de la mano, se me la quitan de la mano. Dono fe al senyor Joan Vinyals, Joan Vinyals, Una persona. Joan Vinyals, Joan Vinyals. Dono fe que el senyor Joan Vinyals mostra una alta exquisidesa en el tracte personal. Joan Vinyà. Vinyals, Joan És una Vinyals, persona. Exquisita, buenísima. ¿Cómo me pone Joan Vinyà? Ahora. Toronto entero. Toronto entero. Vámonos de fiesta. Toronto entero. ¿Te gusta? Toronto entero. Toronto. Toronto entero. Diu que què es veu des de la torre més alta de Toronto? Sí, estimat diari, fa uns dies que he tornat a Nova York i em pensava que definitivament havia acabat el meu rodatge aquest estiu a Barcelona, però sí, al tornar a la feina, a la productora, m'he portat una mala notícia perquè es veu que hem perdut tot el que vam gravar a Barcelona per uns problemes tècnics, no sé què, d'uns gitanos del Poblenou que ens van robar tota la cinta, no sé, així que ara només tenim unes quantes tomes falses i amb això, clar, no podem fer-hi res. Jo estic bastant emprenyat, però ben mirat, és igual, perquè jo ja he cobrat els diners que em van prometre i ara el que podria fer és ajuntar unes quantes d'aquestes tomes falses i ningú a Europa notarà la diferència.